A les 10 del matí, un centenar de pares, mares, professors i alumnes es van congregar davant de l'Institut Pla Marcell. El Departament d'Educació els va anunciar fa unes setmanes que el centre no podria impartir batxillerat, tal i com els havien promès quan es va inaugurar l'institut el 2006. Tota la comitiva va pujar als autocars i es van desplaçar fins a Mataró, la ciutat que acull els serveis territorials d'educació del Maresme i del Vallès Oriental. Un cop allà, el centenar de persones va arribar a les oficines del carrer Santa Rita. L'entrada va quedar petita per acollir les famílies i a la direcció. A peu dret, la presidenta de l'AMPA va firmar la instància i la van lliurar. El director de Serveis Territorials, Josep Maria Fernández, va accedir a rebre tres representants del centre, encapçalats pel director, Antoni Giner. La reunió a la qual Televisió de Cardedeu no va poder-hi entrar va durar més de tres quarts d'hora. Mentrestant, a fora, les famílies comentaven què passarà amb els nois i noies que aquest any acaben quart d'ESO i que amb tota probabilitat no podran fer batxillerat al centre. Finalment, van sortir de la reunió. Estan demanant als inspectors que facin un informe, que diu que el tindran cap al 15 del mes de gener, de veure quines possibilitats hi hauria en els instituts que hi hagués una línia de batxillerat, quines modalitats es podrien fer en els instituts amb una sola línia de batxillerat, que seria en tot cas el que ens podrien arribar a concedir, sí, però seria en tot cas a posteriori d'aquest estudi. S'haurà d'esperar, doncs, la viabilitat de tenir una sola línia de batxillerat. En cas que fos factible, seria l'única solució a la qual podria aspirar el Pla Marcell.